Tornem al dia abans de Santes amb aquestes imatges d'en Joan Roig. Són 2:15 d'aquella mateixa tarda quan se celebrava la Cucada, una cercavila de cuques amb el so de la banda Puig de Vilanova. L'itinerari anava des de la plaça de Santa Anna fins al Parc Municipal, passant per la Riera. En aquesta cercavila també hi participava la família Robafaves, que en aquesta ocasió convidaven a altres colles de la ciutat com l'antic Xanet Xaneta de l'escola en Xaneta, en Lucius Marcius, que s'havia presentat feia tot just un any, en Pere Joan Ferrer d'Estorrent, que era el gegant del grup d'animació Barrila, l'avi i la iaia del grup d'Esplai Garbí i els gegants de la Setmana de l'Infant. Les cuques s'aturen a l'altura de l'Ajuntament mentre que la cercavila continua el seu camí cap al Parc Municipal. Cal esmentar que els grups d'esplai com el Barrila o els responsables de la Setmana de l'Infant tenien un paper important i participatiu en aquesta mena d'actes de caire més populars i infantils. Una ajuda que, de forma extraordinària, va comptar amb la col·laboració d'uns grups de joves provinents de Vilassar. En les imatges podem observar la desapareguda botiga d'electrodomèstics de Can Caimari. És a l'altura del carrer Argentona. Can Caimari, abans del seu tancament, es va passar a dir Ràdio Pinyol. En Jordi Canal i la Lourdes Sallarès, membres de la Setmana de l'Infant, col·laboren en l'organització de la Cucada. Una vegada arribats al Parc Municipal, el col·lectiu d'animació representa la Fira de Babastells, una representació de titelles. Entre els assistents, un jove Josep Maria Clariana filma una pel·lícula en Super 8 i l'inquiet Lluís Rugama també apareix a les imatges. Durant aquells anys es van celebrar les populars xeringades, acte que el 1980 es va anomenar la Gran Banyada. Tancats amb un reixat a Santa Anna, menuts, ganàpies i galiassos feien guerra a base de xeringues d'aigua amb pintura de colors. Els bombers de la ciutat acabaven la xeringada ruixant a cop de mànega a tots els assistents. El programa de Festa Major advertia els assistents de portar una muda lleugera i d'estar per casa, ja que, deia, era una activitat per embrutar-se. Amb la quantitat d'aigua que hi havia, però, era impossible sortir-ne brut, sinó tot el contrari, més aviat tothom en sortia ben esbandit. Les xeringades es van fer sempre a la plaça de Santa Anna fins al 1993, que es van traslladar a la plaça d'Espanya. Probablement, el canvi va ser per les obres de l'aparcament soterrat que es construïa a la plaça de Santa Anna aquell mateix any. El canvi també veiem que es va fer amb la remullada final, on l'empresa Cubas Cortijo va substituir els bombers en aquesta tasca de refrescar els mataronins durant aquells migdies dels actes finals de les Santes.
Continuant amb els espectacles per als més menuts, aquí veiem el grup d'animació Pep Saltimbanqui i Bocoi animant la tarda del 28 de juliol al Parc Central. Després, el grup Taronjada Natural acompanyarà en cercavila els assistents fins a la plaça Santana. Allà els espera una actuació dels populars pallassos Germans Totó. Amb l'escenari instal·lat al costat del popular Xino i l'antic espai públic per penjar-hi cartells, els Totó fan ballar la quitxalla a ritme de hula hoop, cançó que es va posar de moda uns anys abans i que interpretava el duet Enrique i Ana. Entrem a l'any 1982. En Matías Paloma, resident al carrer Hospital, va poder filmar aquestes matinades des d'una situació privilegiada, la de casa seva. Un petit grup de matiners s'uneix a les gralles que conviden els mataronins a aixecar-se per anar a ofici i a la missa de glòria de les Santes. En Guancho i altres components llencen fuets que esclaten al cel. La Momeroteta ja corre pel carrer Nou fins a la plaça de Santa Maria. Aquesta figura s'ha presentat en aquesta festa major i també és obra del mataroní Boris Ruiz. En Miquel Oliveres, conegut popularment com a Miguelete, corre també davant de la Momerota. Aquesta arriba a la plaça ruixant foc per les seves banyes i corre donant voltes sobre l'entusiasme dels més petits. Les carretilles explosives es passen de mans en mans com el qui llença una pilota de tennis. Arriben les trampes, conduïdes per la col·laboradora de la Comissió de Santes, Imma Cavaller. Ella és la que vesteix un vestit de color blanc. Tot seguit distingim els capgrossos i els gegants de la ciutat. El senyor vestit de fosc, que porta una càmera de vídeo a les mans, és en Josep Maria Massacs. El tornarem a veure enregistrant imatges de vídeo durant la sortida de la missa des del Fossar Xic. La representació política del moment, amb la presència del molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, Jordi Pujol, i la seva esposa, Marta Ferrusola, fa augmentar la presència dels cossos de seguretat i una forta vigilància al voltant de la seva presència. El rètol de la plaça del rector Samsó estava guixat. Suposadament no agradava que estigués en castellà, motiu pel qual van canviar el nom posteriorment. És per això que ara es diu plaça de Santa Maria. Aquest canvi de nom no va agradar massa a la comunitat eclesiàstica, que per aquest motiu van penjar un recordatori a la façana de l'església. La família Robafaves, amb els nans a terra, esperen que finalitzi l'ofici religiós per començar la desfilada i la corresponent dormida. Els mataronins surten per la porta del Fossar Xic, imatge que hem anat veient any rere any.
Feligresos, integrants de la coral, cantants, cares conegudes i ciutadans anònims abandonen el temple. Darrere els segueix la representació política i institucional amb Antoni Subirà i Ramon Camp a primera línia, seguits del president Pujol i la seva esposa, acompanyats per l'alcalde Joan Major i la seva dona Maria Teresa Crespo. Pujol saluda els presents mentre l'urna de les relíquies portada en processó fa acte de presència. Com és tradició, la representació eclesiàstica tanca el seguici. El petit itinerari no varia i surten del fossar xic per tornar a entrar per la porta principal de la basílica. Com mostren les imatges, l'aglomeració de gent present a l'acte és molt superior a la que vèiem anys enrere, quan la banda de cornetes i tambores de la Guàrdia Civil posava la banda sonora. La recuperació de la festa en temps de la democràcia la va fer més oberta i participativa. L'evolució porta també a fer onejar la senyera dalt del campanar de Santa Maria. Una segona senyera també la trobarem penjada a la façana. Repic de campanes i a volar coloms. La tradicional deixada a anar de coloms a càrrec de la Societat Colombòfila de Mataró no falla tampoc en aquesta ocasió. És el tret d'inici de la cercavila que portarà les figures fins a l'Ajuntament. La momerota, els grallers i les trampes passen riera amunt. En Badó és el noi que vesteix camisa de quadres. Era l'encarregat dels cavalls i vivia al barri de l'Escorxador. A les samarretes hi distingim l'estampat del cartell oficial de les Santes d'aquell any, obra de Rovira Brull. Aquest noi alt i prim al costat dels nans és en Sergi Bonamussa. Molts anys després seria regidor d'Esports de l'Ajuntament de Mataró. I de nou, més crescut i eixerit, en Lluís Rugama. També veiem els gegants de la família Robafaves i tocant el flabiol i el timbalet, un alumne d'en Quirze Peric, en Quim Alís. Conegut també pels seus jocs de màgia amb el grup Alís, Quim i Sally, va participar al programa de Santes durant diversos anys. Aquell 1982, l'alcaldia continuava en mans de Joan Major i el convidat a la festa va ser el president Pujol, que el seguim veient en imatges. En Pep Manté i Antoni Canal tornen a sortir a les imatges. Hem de dir que no són les mateixes que hem vist anteriorment.
I és que en Matías Paloma i en Joan Roig, autors d'aquestes imatges, casualment estaven situats un al costat de l'altre, enregistrant pràcticament la mateixa seqüència. És per això que tornem a veure passar els mateixos personatges, aquesta vegada des de la càmera d'en Paloma. Si ens hi fixem bé, veurem en un instant com ens apareix la càmera d'en Joan Roig des del marge dret de les imatges. El més curiós de tot plegat és que ells dos no es coneixien.